El robot que et deixa la pista de neteja impecable per a menys de 100 euros és el Cuixinet 3 del nostre top, i el millor costa gairebé 300 euros, però val cada 100. Passant al número 4, aquest model ha rebut una valoració de 4.7 en 5 amb només 6 ressenyes, però les opinions són molt positives. Els usuaris l'alencen com el millor robot per a llars amb mascotes, ja que la bateria manté la promesa de durada i el robot acull eficientment el pelatge dels animals. La navegació sembla ser impecable i el disseny és atractiu. Tot i la poca quantitat de ressenyes, el consens indica que aquest robot és funcional, fiable i capaç de deixar la casa sense rastres de brutícia. Si busques una solució que s'adapti a una llar amb animals i no necessites una gran quantitat de funcions avançades, aquest model pot ser la teva millor elecció. Toca el lloc 3, un dels que més sorprèn del top. Parlem del Duburock Q7. El robot aspirador i fregesuelos 2 a nuca ha generat molt debat. El Duburock Q7 destaca pel seu mapatge precís i la potència d'aspiració, ideal per a pisos de parquet on no vols deixar marques d'aigua. Les opinions positives lloen la capacitat de trepitjar les alfombres i superar desnivells sense cap problema. Però, com diu una usuària, la bateria comença a mostrar signes de desgast després d'un mes i mig d'ús intens, i alguns es queixen que el robot es queda encès sense moure's. En resum, el Duburock Q7 és una opció potent i versàtil, però la durada de la bateria pot ser un punt feble a llarg termini. Si busques un robot que freja i aspiri bé al mateix temps, el Duburock Q7 és una bona aposta, sempre que no depengis exclusivament d'una sola càrrega per a grans superfícies. Si t'ha agradat aquest top, subscriu-te al canal i activa la campaneta per a no perdre't cap nova comparativa de gadgets per a la llar. El següent és l'Elefant M310 Ultra. Aquest robot de 600 pascals de pressió ofereix una autonomia d'1 hora i 70 minuts i incorpora un mapatge làser TOF que li permet navegar amb gran precisió. La majoria de les ressenyes el descriuen com molt bona relació qualitat-preu i la seva aplicació és intuïtiva, facilitant la programació diària. La potència d'aspiració i la capacitat de reconèixer les alfombres fan que l'Elefant M310 Ultra sigui una opció sòlida per a llits i zones difícils. Algunes crítiques mencionen que el model ja no està disponible, però la seva funcionalitat segueix sent excel·lent per a qui vol una neteja sense complicacions a un preu de 99 euros. No oblidis consultar la descripció per trobar enllaços d'afiliats i més detalls sobre cada robot. També trobaràs guies d'instal·lació i comparatives addicionals. I finalment, el millor del top, Elefant M210P. Amb un preu de 399 euros, aquest robot ofereix una potència d'aspiració de 2.200 pascals i una autonomia de 2 hores. Les ressenyes subratllen el seu funcionament silenciós i la facilitat de connexió a l'app, fet que el converteix en una opció molt còmoda per a apartaments petits. Tot i que la manca de sensor làser pot fer que faci algunes voltes innecessàries, el seu preu assequible compensa aquest petit inconvenient. A més, la seva capacitat de passar per espais estrets i la versatilitat de 6 modes de neteja el fan ideal per a l'ús diari. En resum, l'Elefant M210P és el robot aspirador més equilibrat per a principiants que volen un bon rendiment sense gastar una fortuna. Recapitulant, el Duburock Q7 destaca per la seva doble funció de fregat, però pot patir problemes de bateria. L'Elefant M310 Ultra ofereix una potència i autonomia excel·lents a un preu molt competitiu. El número 4 és una opció fiable per a llars amb mascotes, i l'Elefant M210P combina silenci, versatilitat i un cost raonable, convertint-se en el millor per a qui comença a automatitzar la neteja. Tria el que s'adapti millor a les teves necessitats i deixa que la tecnologia faci la feina pesada.